que per part de l'Ajuntament a partir de ja tindrem un local per l'Associació de Veïns de Pequín, que val 800 euros. La pregunta és si això serà o complirà una mica el concepte de centre cívic per al barri i si en algun moment s'havia comentat de fer un espai socioeducatiu pel barri, si serà aquí, si no serà aquí, o aprofitar una mica no per mancomunar aquests serveis. Fèiem molts anys que ens demanaven les associacions de veïns de Pequín. Ha coincidit a més que hi ha una generació nova de una junta nova, amb molta renovació, que tenen moltes ganes de fer coses pel barri. Ara es faran les obres, farem una sessió del local de l'associació de veïns, com en tots els barris, i per tant les associacions de veïns podran planificar i organitzar les activitats que els hi sembli, i tenen moltes idees i per tant estem segurs que funcionarà molt bé. I el tema de l'espai socioeducatiu és un dels plantejaments que nosaltres també hem explicat i que ens agradaria fer. Això va lligat a que hi hagi pressupost d'educadors, que en aquests moments el pressupost del 2019 no hi és sobre la taula, però que sí que ens agradaria en un futur complementar amb els dos espais socioeducatius que ja tenim a la ciutat i que ens sembla que seria un bon lloc per poder-ho fer, però no és un projecte immediat.